Això s'acaba. Cançó final. Demanem a tots els cantaires que han interpretat alguna actuació que facin el favor de pujar a l'escenari. Cançó final. Resistiré. És una cançó popularitzada pel duo Dinamita, format l'any 1958 per Manuel de la Cala, Barcelona 1937, i Ramon Arbusa, Barcelona 1936. Resistiré és una cançó apareguda al seu àlbum En Forma, de 1988. Amb el temps ha arribat a convertir-se en una de les cançons més conegudes del grup. Va ser inclosa a la pel·lícula Atamen, de 1990, de Pedro Almodóvar, Ciutat Real, 1949, i ha ressorgit amb molt èxit durant el confinament de l'any 2020. Per tots vostès, resistiré. Gràcies a tots vostès per venir, tots vosaltres. Estem molt contents que hàgiu assistit. I a la nostra tinent alcalde de Cultura i Patrimoni, Rosa Canyissa. Moltes gràcies a tothom per venir. Fins una altra. Mm-hmm.